Durant el 2013, la Comissió d'Atenció Primària s'ha plantejat com a objectiu prioritari fer el seguiment de les línies del Pla de Salut del Departament vinculades en el nostre àmbit. Així doncs, hem fet seguiment dels projectes de la recepta electrònica, de la central de resultats, de la farmàcia, del projecte d'acreditació dels centres d'atenció primària i del nou sistema de contractació del CatSalut. L'entorn de crisi i restriccions pressupostàries s'ha centrat al debat dels temes de l'àmbit de la patronal. Aquest ha estat un punt fix de l'ordre del dia de les nostres reunions, amb la finalitat no només de poder compartir la informació i les novetats que s'anaven produint al llarg de l'any en aquests temes, sinó també per poder compartir la gestió i com ens estava afectant aquesta crisi en l'àmbit de la primària. També hem intentat potenciar el benchmarking entre els associats, compartint aquelles experiències innovadores i sostenibles que s'estaven duent a terme en el territori. Per al 2014, la Comissió es planteja objectius de continuïtat per poder continuar col·laborant en els projectes vinculats al Pla de Salut, però alhora també volem fer propostes per nous models d'atenció basats en el treball en xarxa, en els nous rols dels professionals i en els que l'atenció primària sigui l'eix vertebrador de l'atenció que rep el ciutadà.